La col·lecció Els contes de l'Ot el Bruixot ja compta amb 3 nous títols. L'Ot el Bruixot i la pluja. L'Ot el Bruixot i el borinot. L'Ot el Bruixot fa una broma. Contes bilingües en català i anglès que ens faran volar amb la màgia de l'Ot. Cada pàgina té el text escrit 2 cops, un en cada llengua, per ajudar els petits de la casa a aprendre anglès. Contes senzills i divertits, plens d'humor i detalls, creats i pintats a mà per en Picanyol.